querido, hoy estamos en Sevilla porque hemos podido viajar por fin a Andalucía. Pues estamos a los pies de la Giralda y hablaremos de la diversidad lingüística en Andalucía con el compañero Dadí. Jess, que no som a Sevilla, que som a l'Arboç. Això és la Giralda, no? Sí, però és l'Arboç, això, és el Penedès. Ai, em semblava que el viatge era molt curtet, vull dir que, clar, és que com anem fent ruta així, jo estava contenta. No, continuem per aquí. Continuem. Jess, ja puc obrir els ulls? On som? Oh, hem vingut a Argentina! Argentina, fent allà, companys! Argentina! Aquí diu Argentona! Jess, per què m'ho fas, això? Em pensava que érem a Argentina! Jess, jo em pensava que hi hem anat a Argentina. I a mi, sincerament, això d'anar a Argentona, m'agrada molt Argentona, però ja m'havia fet il·lusió de que anàvem a descobrir les llengües d'Amèrica. Home, jo a Sevilla, és veritat. Em feia il·lusió, jo veia la Giralda, a més l'he vista. Ja, però Argentina... Bueno, mira, tinc una idea. Saps què farem? Parlarem de l'origen dels noms a Amèrica. Et sembla? Dels països d'Amèrica? Sí. Ah, sí, d'on ve Argentina? Per exemple, Argentina ve d'argent, perquè abans els conqueridors, quan van arribar, hi van descobrir plata. Plata, argent. Argentina... No. A mi m'agrada Bolívia, perquè ve del libertador Simón Bolívar. Home, i a Colòmbia, parlant de descobridor, clar, Cristóbal Colom, Colòmbia. Sí. Mira, a mi el que m'agrada molt és Venezuela, perquè Venezuela ve de Venècia. Perquè quan van arribar els primers europeus van veure que els amerindis de la regió vivien en uns palafits sobre l'aigua i els va recordar Venècia. Oh, que interessant. Mira, hem tingut una altra. Digues. Equador, perquè deu el seu nom a la situació geogràfica a l'Equador. Ah, perquè és a l'Equador. Ah, doncs mira, jo en tinc una altra, Mèxic. Mèxic, un altre dels grans estats d'Amèrica. Mèxic ve d'un poble que vivia, on ara hi ha la ciutat de Mèxic, que eren els mexiques. Els mexiques. O sigui, aquests han mantingut el nom, més o menys. Sí. Tu deies ara un gran país d'Amèrica, els que també tenen tela, no? Perquè es fan dir als Estats Units d'Amèrica, com si Amèrica fos tota seva. Som americans, és veritat. Doncs mira, ara que parles d'Amèrica, la paraula Amèrica ve de l'Américo Vespucci, que era un navegant que va fer molts viatges a Amèrica, just quan feia molt poc que l'havien descobert. Era una persona, Américo Vespucci, i a més, curiosament, va viure molts anys a Sevilla. Mira, on volies anar tu al principi? Doncs mira, ja hem tancat el cicle. Rosa al món i torna al born. Aquesta és molt bona, també. Sí, però, m'agrada molt viatjar. Però, parlant de viatjar, no em queda clar on som. Espera't, que... Tennessee, som a Tennessee. Saps que Tennessee... No. Allà diu Tennessee, diu Terrassa. No em diguis que m'has portat a Terrassa un altre cop, a mi, un sabadellenc. És que viatgem on puguem, noi? I a més, a mi m'agrada molt Terrassa, sempre ho he dit. Com Sabadell, com tota Catalunya i els països catalans. Home, no t'enfadis. Llenguaferits. Som-hi. Mireu. No, Sabanell no. Sabadell, sí!